El plec de Sant Medí té un origen molt antic. Sant Medí, diguéssim, és al fons de la vall, en un lloc on hi havia un camp que tot el que s'hi plantava creixia molt més que no pas els camps del voltant. I per tant, d'allà, de sempre, ja des de l'època dels ibers, hi havia doncs, un cert peregrinatge per tal, diguéssim, que es creia que si anaves i collies terra, aquella terra augmentava la fertilitat dels teus camps. Aleshores, el que es fa és, amb el cristianisme, tot això es cristianitza i demés, i es crea la llegenda d'aquest pagès que sembra les faves i que quan fuig sense bé el troba, i aleshores es produeix el miracle de que les faves que està sembrant de sobte creixen, floreixen i fruiten. I per tant, els romans consideren que això era un miracle molt estrany, l'agafen i se l'emporten perquè deu ser cristià i l'acabaran degollant en el Castrum Octaviano. Som els nous banderers d'aquest any. Amb orgull recollim el pendó per continuar amb la tradició de cada any. De poder participar d'aquesta festa i ser els portaveus, els banderers, que és un acte simbòlic, però ens fa molta il·lusió poder participar d'aquesta festa local. Sant Medí és un dels patrons de Sant Cugat, la nostra festa d'hivern, i per tant ara anem amb aplec fins a l'ermita aquí a Collserola, un espai privilegiat que tenim a la nostra ciutat, i ho fem acompanyats de la gent de la cultura popular i tradicional i dels banderers d'enguany, que són l'entitat de la Unió de Sant Cugat. En aquesta festa s'hi sumen les dues coses, no? D'una banda, aquest patrimoni material que és l'ermita de Sant Medí com a tal, i d'altra banda, el patrimoni immaterial que és tota aquesta festa, no? La capacitat de convocar tota la ciutadania perquè tothom se'n vagi cap allà també. A Horta, passant per Sant Medí. Sí, senyor, per l'ermita. Volem recollir la fava. Sempre, cada any, comencem. Bueno, primer que esmorzem aquí, en los pozos, i ja comencem a caminar ja fins a casa. Sortim des de Sant Cugat a 8:45 del matí, parem a esmorzar a Can Borrell a les 10, això és sagrat, i a les 11 cap a dalt. És un dia que tothom de la colla que pot
ens, fins i tot si treballem fora de Sant Cugat ens l'agafem de festa. Jo me l'he agafat de festa i molts companys que venen avui també, perquè és un dia especial de retrobament entre tots, molta gent que no ens veiem tot l'any ens veiem aquest dia i molt bé. Encarrilem l'última part del camí, que és la més bonica, perquè enganxem quatre rierols. Llavors, hi ha moments, no sé com estarà d'aigua aquest any, ahir va ploure, però amb els gegants és complicadet passar, però bueno, sempre passem, sempre passem. Aixequem faldilles. Aquí al mig hi ha poca fortuna. Sí, tot recte, per darrere. Sí, sense por. Vale, vale. Vale, passem. Continua, sí, perfecte. Ja ho tens. Ja ho tens. Aquest bon dia amb sol i sense aire i sense fred, que suposo jo que en conjunt farà pujar a moltes persones. Sant Badí és una tradició molt antiga, és realment un patrimoni cultural del Vallès i que interessa, doncs, que avui en dia aquests patrimonis culturals tenen el perill de no ser entesos i de no ser viscuts com ho van fer els nostres antecessors. No per la nostàlgia, sinó per la riquesa que això aporta i pels valors que ens pot comunicar. Per tant, el Vallès té aquí una perla que és Sant Badí. La faventa.
la fava beneïda per tot l'any. Fins l'any que ve la renovarem. La fava i el llaç és el record del miracle de les faves de Sant Medí. Des de la parella pare i ser el meu cançó. Si la mare era putaire, el meu pare pastor. Si la mare era putaire, el meu pare pastor. Quan la boca despertar-me em va dir que hi diu pastor. Pastoreta tu felicita, feia festa major. Thank you.
cansats de fer assistents, me'n faràs una panera per anar al cubicle vés. I un arròs en tinc amb aigua i un cabell en tinc amb fresc. El dia de Sant Josep, que és el sant del meu promès. Sigueu benvinguts, en nom de la penya Reglèsia, a l'aplec de Sant Medí. La gent ve aquí per demanar un desig al sant. Diu la tradició que amb una fava li podeu demanar un desig al sant. Si es compleix aquest desig, cal tornar amb la fava. I nosaltres sempre diem el mateix. Perquè es compleix el desig, cal fer alguna cosa. No n'hi ha prou en demanar-ho.